I tant que crec en Jesucrist. Si no creies en Jesucrist, em penso que moriria. Em dona vida. Clar, és una vida que cada dia oferir-li a Déu Nostre Senyor, viure per tota la gent que m'envolta, els fills, els nets, la gent que està del treball, o sigui, santificar-me amb la vida ordinària de cada dia. Fregant els plats o fent un pastís, quan treballo, fent una sonrisa a la gent, atendre-la bé, que si et fan algun malifet o alguna cosa, no tindre-ho en compte, saber perdonar. Clar, tot això qui m'ho dona? M'ho dona Jesús. O sigui, clar, si jo no anés a missa i als sacraments i tota aquesta vida de cada dia, doncs, clar, tot això no m'ho donaria. L'altre dia vaig estar amb unes amigues que vam fer un viatge i, clar, jo vaig a missa diària. I llavors em van dir que si havia fet una promesa. Dic, no, jo no he fet cap promesa. Jo vaig a missa perquè necessito anar a missa, perquè, clar, igual que tu necessites menjar, jo necessito alimentar la meva ànima. La meva ànima m'ho dona el Senyor, el cos de Crist. O sigui, per mi és una necessitat, no? O sigui, anar a missa. I vaig perquè ho necessito, no perquè m'obligui, ni per res de tot això.